Arribats a aquest punt, és el moment de passar a l'entrevista de l'informatiu. Hem vist que han començat les visites guiades al patrimoni de la comarca amb una visita al balneari de la Puda i avui en parlem amb més profunditat amb el conseller comarcal de Promoció Territorial, Oriol Serrà, benvingut. Bones, moltes gràcies. Doncs heu començat aquestes visites, no? Sí. Aquesta primera a Banyoles, que hem vist que hi havia participació, no sé quina valoració feu de com han engegat. Bueno, esto bé, a l'inici, la primera visita, jo crec que la valoració és bona. Es va fer, com dius, en l'antic balneari a la Font de la Puda i ara doncs, hem d'acabar de fer els altres 10, una a cada municipi, que, com recordareu, això estava dintre del PEC, que era el projecte d'especialització i competitivitat territorial, subvencionat per la Diputació, per la Unió Europea i pel Patronat de Turisme. I aquí es van digitalitzar 11 elements, una a cada municipi, i ara estem fent aquestes visites guiades. Amb l'objectiu de posar-los, imagino, posar en valor, no? I donar a conèixer aquests espais, la digitalització, no? Que cada lloc té el seu codi QR per poder visitar l'interior o veure algun aspecte més en profunditat. No? Exacte, és a dir, és patrimoni, són uns elements de patrimoni de la comarca, aleshores, molt sovint aquest patrimoni no són grans instal·lacions, no són grans peces que estiguin considerades a nivell de protecció de patrimoni, però sí que sovint han tingut molta rellevància a nivell local, no? Com sabeu, doncs una doncs és el Pou de Glaç, hi ha la Torre de Fallines, hi ha la Torre de Ginestar, hi ha esglésies, doncs normalment a nivell local sí que han sigut elements que han tingut i tenen molta importància, molta simbologia pel municipi i creiem que són elements que també s'han de posar en valor. Llavors, la idea d'aquestes visites és donar a conèixer aquest patrimoni doncs, tant a gent de comarca com a visitants i puguin, doncs, a més gaudir de la natura que tenim a l'entorn del Pla de l'Estany. I són visites gratuïtes? Cal inscripció prèvia o és trobar el dia i l'hora i presentar-te? Les visites són gratuïtes. Recomanem, tot i que no hi ha limitació d'assistència, sí que recomanem inscripcions doncs perquè ens ajuda a planificar i a més tenim alguns d'aquests elements que l'accés no és fàcil en vehicle fins allà mateix, per tant s'han de deixar els vehicles més lluny del lloc, per tant, a part de l'hora que està prevista visita, alguns doncs podran tenir una durada una miqueta més llarga per poder arribar fins al lloc i gaudir, no, de la caminada, i aquí doncs, si sabem més o menys el volum de gent podem programar millor i podem preparar millor aquesta visita. De totes maneres, ja dic, si algú no ha fet la reserva, pot anar-hi també a l'hora indicada, que això ho trobaran tot a la web de l'àrea de territori. I es faran cada cap de setmana durant els propers mesos? Sí, es faran amb festius i caps de setmana d'aquí a final d'any. Fent retrospectiva d'aquest projecte, a l'hora de seleccionar els 11 elements a digitalitzar, això va ser proposta dels municipis, de dir, mira, a mi m'interessa digitalitzar aquest, o va ser un treball del Consell Comarcal? No, es va parlar amb els municipis, és a dir, doncs, en algun cas vam poder fer propostes, però van ser els municipis qui, perquè és el que estàvem dient abans, no? És a dir, són elements que el que es buscava és destacar allò que era rellevant pel municipi. Aleshores, creiem que era important que fos el municipi. En el cas, per exemple, de Crespià, doncs la importància és el poble centre, el poble nucli del municipi, i l'element allà és el propi municipi, no? Però sí que amb tots el que es va demanar als ajuntaments era quin era l'element que ells creien que s'havia de digitalitzar per tenir rellevància. Per exemple, seria Porqueres, no? Doncs que és la bossa de Can Ginebreda, que més allà hi haurà l'artista, hi haurà en Xico Cabanes, fent explicacions, hi ha la central de Martís, hi ha la platja d'Espolla, vull dir que alguns sí que ja són molt més... Per exemple, la platja d'Espolla és una cosa, no?, que està oberta al públic sempre, que hi pots visitar perquè és un entorn natural, que a més s'ha donat molt a conèixer, però la central de Martís normalment no es pot visitar i en aquest cas es podrà visitar. I teniu constància de si la gent utilitza aquests QRs o si ha augmentat una mica la visita a aquests punts en algun, potser, clar, vols de Can Ginebreda ja té el seu públic, per exemple, la platja d'Espolla també és un espai d'ús habitual, no?, per gent que va fer la volta o així. No, la veritat és que sí que han tingut èxit, els QRs s'estan utilitzant i sí que és cert que també doncs, amb la promoció, l'adequació d'aquests espais, alguns d'aquests espais, en aquest cas puc parlar per Sant Miquel, no?,
que també s'ha adequat, que era una torre que s'estava buscant totalment, fins i tot tenia arbres a dins la torre, es va netejar, a dintre també del que era el programa del PEC, es va ballar una mica l'entorn, perquè el que s'ha fet és que ara en aquella zona el que tenim és un espai on podem visualitzar tota la comarca, part de l'Empordà, veiem fins a la Costa Brava, no? I l'altra part, Pirineus. Vull dir que la idea era fer d'allò un mirador, un lloc atractiu, a part del que és la torre. Per tant, sí, han tingut més visites de les que tenien abans, diguéssim, i s'han donat a conèixer a poc a poc. Però aquí volem fer un pas més, i no només això, sinó explicar la seva història, explicar una mica aquesta importància que havia tingut en el seu moment en el municipi, quina era la seva funció, i per tant crec que és una complementar una informació que pel visitant serà interessant. I són visites amb guia, que sí. Duren una hora, hora i mitja, no? Exacte, són visites amb guia, totes són guiades, i duren una hora i mitja, excepte, ja dic, com alguna excepció, que depèn del volum de gent, l'espai que tenim molt proper és molt petit i potser s'haurà doncs, de fer quedar una miqueta abans, i que es quedarà allà, en un punt anterior per tenir que canviar, si veiem que són pocs i podem fer menys tros de camí, doncs es farà, però si no s'haurà d'afegir aquesta passejada fins a l'indret. I la primera va ser aquest cap de setmana passat al balneari, la següent serà aquest dimecres, el festiu, o...? Sí, bueno, això entrant a la web, perquè s'ha anat movent, al principi sí, però allà poden trobar, perquè no es van programar quin l'ordre, sinó aleshores s'ha anat preparant i s'ha anat posant, i llavors la gent es podrà anar apuntant i pot anar entrant i anar veient a través de la web de sí. Promoció territorial. Correcte, sí. Allà hi ha tota la informació, també per inscriure's. I per inscriure's, exacte. D'acord, doncs no sé quin públic estan adreçades, bueno, que li interessi bàsicament el patrimoni, però, ja dic, en principi crec que tot el públic, perquè la majoria són de fàcil accés, és molt divers, és a dir, el que parlàvem, vull dir, parlàvem des del balneari, les torres de telegrafia òptica, a la platja d'Espolla, el Pou de Glaç de Palol, vull dir que realment és molt divers. Hi ha coses que eren d'usos i costums, hi ha coses que tenien més un tema defensiu, d'altres eren doncs, més religioses, o altres senzillament són entorns naturals que es posen en valor. En el cas, per exemple, ara penso en Camós, a l'església que s'ha digitalitzat el retaule, que es podrà entrar a dins a veure el retaule? O en principi aquests espais així es podran obrir per entrar i visitar-los, els que estiguin aptes, i aleshores l'avantatge del QR ha estat aquest, que si tu hi vas durant l'any, que l'església està tancada, doncs pots fer aquesta visita virtual i veure el retaule. D'acord, doncs moltes gràcies per haver vingut a explicar, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs ja ho sabeu, a través de la pàgina web de promoció territorial del Consell Comarcal del Pla de l'Estany, doncs podreu veure totes aquestes visites que es faran els propers caps de setmana i dies festius per conèixer doncs, el patrimoni de la comarca del Pla de l'Estany.